La darrera setmana del 2022, Arenys de Munt va tornar a comptar amb el Parc de Nadal La Neula, un clàssic ja en dates nadalenques i que ofereix diferents activitats i tallers pels més petits. Com a novetat principal d'enguany, s'han ampliat els dies en el que el parc va oferir activitats que han passat a ser 3. Cada dia es van fer activitats diferents, des de la tradicional exposició de cotxes a tallers infantils. Com cada any ha estat tot un èxit de participació i la voluntat és que es torni a organitzar el Nadal vinent.